Nuaix Therapeutics el que fa és identificar drogues, fàrmacs, per problemes mèdics molt concrets, que són càncers, estem en oncologia, i busquem fàrmacs contra factors transcripcionals que són intrínsecament desordenats i molt difícils de targetejar. Actualment estem tirant endavant diversos programes, concretament en small cell lung cancer i en colorectal cancer. I crec que el que ens distingeix a nosaltres és que tenim una tecnologia que és explotable a un tipus de proteïna que nosaltres investiguem directament dintre de la proteïna i podem extreure la funcionalitat directa de les nostres molècules. Crec que això i el coneixement extens que tenim d'aquest tipus de proteïnes. L'empresa és relativament nova, l'hem anat desenvolupant en un petit grup. Hem pecat potser d'intentar buscar a l'exterior tecnologies o suport per implementar tecnologies que ens serveixin a nosaltres, pensant que ens donarien tot el coneixement i l'expertise externa. Després ens hem donat compte que en realitat nosaltres hem de portar molts coneixements sobre aquest tipus de proteïnes en concret, el qual potser requereix molt més temps del que nosaltres anticipàvem que necessitaríem per implementar aquestes tecnologies. Jo crec que és clau d'estar en el parc científic, primer perquè és una startup que s'ha originat de l'IRB i el fet d'estar en contacte amb les facilities, en els serveis de l'IRB, ens ha ajudat molt a progressar en diferents fronts. Fem servir la facility de ressonància magnètica, microscopia, la drug screening facility també, i a part tot aquest networking que ofereix el parc, que és essencial, jo crec.